Simplement, aquest llibre juntament amb el que vaig presentar aquí mateix ara fa 4 anys, Versos per cantar, on hi havia recollit tots els poemes meus que han estat musicats o que s'han adaptat a una tonada, a una música ja existent. Entre Versos per cantar i aquest contenen tota la meva obra poètica. Després tinc una altra obra prosaica, però que més prosaica diríem també, que tot vol que diria, sortirà al mig, a veure. Aquest llibre, Versos per recitar, va sortir arrel, en Miquel en té una part de culpa, que em va dir, diu, a més de per cantar, en té molts que s'apresten per recitar de poemes. I així va sortir la idea de fer un altre llibre, a veure aquests, tots aquells poemes que no figuren a Versos per cantar, alguns sí que hi figuren perquè estan inclosos en els primers llibres que vaig publicar. En realitat, diríem que aquest llibre se divideix en dues parts. Una primera part que conté els llibres publicats, com Encara que no em donin la paraula, Contra llum, Encara hi creu, Sinfonia en blau major, Fent camí amb el poble... Bé, tots aquells estan inclosos primer de tots. Però després n'hi ha molt d'altres que jo he anat trobant dins carpetes o quatre notes escrites en un quadern, i tot això vaig pensar que valdria la pena recuperar-ho tot i incloure-ho tot aquí de dins. Jo, en realitat, el que he fet ha estat, diríem, col·locant-los en un ordre un poc lògic que faciliti a la gent la tasca de llegir-los, si se volen molestar amb això. He dit primer, encara que no em doni la paraula, després Entorn de la paraula, que són, tots estan musicats i són a l'altre llibre, A contra llum, que són sonets, A cara i creu, que vaig publicar quan estava de Sant Macià, i molt de poemes estan inspirats allà, i Sinfonia en blau major, que va quedar finalista en el Premi Bernat Vidal i Tomàs de Santanyí l'any 94, i que diríem que ve aquest títol, Sinfonia en blau major, vol imitar o vol fer referència a la sinfonia clàssica, que se sol dividir en quatre moviments. I inclou un primer moviment que conté una sèrie de poemes que es titula Allegro amb estels. Un segon moviment, que sol ser més lent a les sinfonies, Andante en gemecs de sal. Un tercer moviment, que sol ser mogut, Scherzo amb vol de gavines. I un quart moviment, Rondó en camins cap a l'alba. Això són les quatre parts que s'hi llegeix. Després, Fent camí amb el poble, que ho va publicar també Documenta Balear, un quadrat petit que l'ha presentat aquí també, l'Ajuntament en va repartir molts, i també va acompanyat d'un CD on hi ha la primera part del llibre, que són cantades i recitats. Una segona part, himnes i cançons, que són les lletres de cançons musicades, que ja són a l'altre tom. I després altres herbes, que són, diríem, a part d'això. Després ve una segona part, que és l'obra poètica inèdita i esparsa. Aquí conté també una sèrie d'apartats, per exemple, Versos juvenils. Són coses que vaig fer fins a l'any 60, o sigui que fins que l'any 55 vaig anar a estudiar en el seminari, i després, el primer any que era allà, també vaig fer alguns. Aquests Versos juvenils els distribueix en dues parts, musa catalana i musa castellana. Per aquell temps em vaig fer un quants en castellà també, degut a que llavors la cultura molt arribava a través d'aquesta llengua. I a l'escola no s'ensenyava català ni molt manco. Després, estant en el seminari, vaig concórrer una sèrie d'anys a
el gran certamen científic o literari del seminari. I hi vaig participar primer amb un versos o amb poemes bastant llargs en llatí, que eren un dels temes que dos anys vaig fer en llatí. Després ja els anys següents vaig fer en català. Llavors vaig fer un també d'una anàlisi grec, etc. O sigui que, bé, aquí és que vaig fer tant en català com en llatí. Llavors vaig presentar també Primavera Sant Francesc, de l'Heraldo de Cristo, de Palma. Anirava cada any, també per la primavera, un concurs on en el jurat hi havia personalitats dins les lletres de les obres. I també hi vaig participar, un any vaig guanyar el premi, un altre vaig donar l'exèrcit, etc. Després, també per aquests anys, vaig presentar el Premi Ciutat de Palma en quatre ocasions. Primer, l'any 1962, que precisament el primer vers sol l'ha llegit en Miquel, en allà el 1962, un dia qualsevol a Punta d'Auba. Llavors, el 63, m'hi vaig tornar a presentar i vaig quedar finalista. I s'ha de dir que llavors hi havia dues opcions. Podríem presentar, hi havia premis en català i premi en castellà. Vaig quedar finalista des català. L'any 64 vaig tornar a presentar i va donar un exèrcit, cosa que no solien donar. O sigui, donaven un premi, però l'exèrcit no el solien donar, però aquest any em donaven perquè supos que havia de trobar que valia la pena. I llavors vaig estar un parell d'anys perquè va venir llavors l'ordenació sacerdotal, la primera missa, etc. I llavors el 67, estant ja a Pagueres, primer destí que vaig tenir, me vaig tornar a presentar en la ciutat de Palma amb un conjunt de 24 sonets que es titulava La Tasca, i aquest any me donaven el premi. Llavors vaig, per aquells anys, també vaig intervenir en altres concursos i vaig col·laborar en corones poètiques que s'organitzaven a distints santuaris o pobles i també estan aquí dins d'un apartat. Llavors entenc que molt que estan dispersos i que s'han publicat a diverses publicacions que poden ser revistes de poble, per exemple, Pla de Cart, el Cap Vermell d'aquí, o també programes de festes, de Sant Macià, de Manacor, de Falaní, de Santanyí, etc. També. Llavors hi ha un apartat de l'estol Vidalba. Jo, emet de trascar per dins el món de la literatura, he trascat per les muntanyes de Mallorca, principalment en l'estol Vidalba, del qual hi pertanyia també un dels fundadors, precisament, en Llorenç Caldet, en Llorenç Tous, que tots coneixeu. I en ocasió d'obertura de curs, o la festa de l'aniversari, o del patró, sempre jo solia fer una glosada o una intervenció literària especial. També està contingut aquí i ho podeu trobar. Però també hi ha un altre apartat de sonets inèdits, que són de l'any 71, que em vaig fer de 70 o 80, n'hi ha que estan inclòs en el primer llibre, d'altres a contrallum i d'altres que no estan en contingut del lloc, les vaig recollir aquí. Llavors hi ha també poemes dispersos, per exemple, un apartat entre l'any 73 fins al 93, o sigui, entre aquella gamma de sonets que vaig compondre el 71 fins a participar en el Premi Bernat Vidal i Tomàs. I llavors d'altres, aquí pas fulls de llaure, que n'hi ha de tots els temps i de tot color i de tota classe. Llavors vaig afegir un altre apartat que el títol Sant Antoni, Closes. I recordareu molt de vosaltres que fa uns anys que he participat en l'argument de Sant Antoni, que se sol cantar cada any
amb aquestes beneïdes. I, però, degut a la pandèmia, hem estat un parell d'anys sense que se cantassin, i aleshores he recollit també el que havia fet, millor dit, alguns se van publicar, però no estaven continguts en el llibre anterior, Versos per cantar, on inclòs, naturalment, les coses en Antoni, perquè eren per cantar i se cantaven. I el darrer que vaig incloure aquí és d'enguany, de l'any 2022, per gener. Bé, això, en resum, bé, són els continguts d'aquest llibre. Espero que vos agradi, que el pugueu assaborir. És un llibre per anar llegint a poc a poc, en petites dosis. I vaja, diu versos per recitar, però no vol dir que els hagi de recitar, sinó per llegir en silenci. I el que jo puc fer ara, si voleu, és recitar-ne un parell, perquè vegeu com ja aquí el llibre va precedir d'alguns, en primer lloc, d'un pròleg escrit per Damià Pons, que és un dels millors poetes que tenim a Mallorca, poeta i home erudit en qüestió de poesia i literatura. Després, tot un estudi extens i molt complet d'un realment un personatge de dins la poesia de Mallorca, poeta, a més, que és en Pere Rosselló Bové. Això, professor de la universitat, etc., i ha escrit tota una sèrie d'estudis sobre la poesia de distints autors. Va començar la tesi doctoral, que va ser sobre mossèn Salvador Galmés, de Sant Llorenç, i m'ha fet aquest estudi. I llavors, per acabar, després de tots els poemes, hi ha un epíleg que l'ha fet en Miquel Flaquer, en Miquel del Recreo, que tots coneixeu, i que és també un erudit i un entusiasta de la poesia i poeta en aquell temps, i que és el que va remoure un poc la idea de publicar aquest llibre, Versos per recitar. Si voleu, em vull recitar un parell perquè vegeu com sona. Diuen que els meus versos són molt sonors, no només els que tenen música, sinó els que no en tenen, que també són agradables. Jo espero que sí, però sou vosaltres que vau de dir.